Bé, doncs ara ens inscriurem al curs d'alumnes de Casals a l'Aula Mestra. Doncs comencem entrant des del portal del parla.cat en el rectangle d'Aula Mestra. I aquí, una altra vegada, pitjarem a entrada, que no es veu gaire, però a aquest. Molt bé, aquí, si no esteu inscrits a l'Aula Mestra, haureu d'entrar a crear un compte d'usuari nou. Haureu d'omplir els camps aquests que estan marcats. Una vegada poseu la contrasenya, no us oblideu de pitjar la tecla retorn per desar els canvis, perquè si no, no ho desa, Ara, fins a baix de tot, poseu el nom del vostre casal a institució. I el país. Entès i conforme i crea el teu compte. Us enviaran un correu on us haureu d'acabar d'enregistrar. Llavors, haureu d'entrar al correu per mirar-ho. Una vegada heu confirmat en el correu que us arribarà el compte, podeu entrar-hi realment. Llavors, continua i veureu aquesta primera pàgina de l'Aula Mestra. Un altre dia ja en parlarem dels altres cursos. De moment, ens centrem en aquest. Anem fins a baix de tot, que hi ha un cercador. I aquí posem CCE, Comunitats Catalanes a l'exterior. El primer curs que us surt és aquest dels alumnes de les Comunitats Catalanes a l'exterior. Feu un clic, entreu-hi i baixant veieu el quadradet d'administració i heu de pitjar inscriu-me en aquest curs. Autoinscripció, inscriu-me. I ara ja hi sereu. Com que és un curs restringit, veieu que hi ha un munt de coses que estan com a no disponibles si no ets al grup. Ara mateix jo vaig a posar a l'Alba dins del grup. Molt bé. I ara, si refresques la pàgina, teòricament ja ho hauries de veure tot. Sí. Doncs en aquest moment ja podeu fer servir tots els recursos que hi ha en aquest curs. Espero que us hagi servit d'alguna cosa l'explicació i us hi esperem.